La plaça del Gas al segle XX es reobrirà previsiblement aquest setembre. Les obres, a càrrec de Metro Acesa, van acabar a la primavera, però l'Ajuntament no va arribar a recepcionar l'espai, delimitat pels carrers Parafont, Gasòmetre i Roger de Llúria. La plaça es va fer en paviment permeable perquè quan plogui, l'aigua vagi a l'aqüífer natural i no al clavegueram. Però al maig va ploure tant i amb tanta intensitat que el nivell del paviment va baixar considerablement a conseqüència d'unes filtracions. Això va obligar a tancar el perímetre de la plaça a l'espera de trobar una solució tècnica. Amb la intervenció iniciada a finals de juliol, Metro Acesa ha optat per fer un pou que recondueixi l'aigua a l'aqüífer en lloc de quedar sota el paviment. La solució manté la permeabilitat del paviment, però no l'afecta en cas de molta aigua. Ara el següent pas serà analitzar el paviment amb l'ús d'un georradar. La inspecció es farà durant el setembre amb l'objectiu de descartar que les pluges hagin provocat esvorancs. Un cop es tingui l'aprovació per part dels tècnics, la plaça es reobrirà a la ciutadania. La comissió del nomenclator havia atorgat aquest espai el nom de la plaça de les Ordidores, però recentment l'ha canviat pel de plaça del Gas, a proposta del veïnat i en record a l'espai ocupat fins al 1970 per l'antiga fàbrica i magatzem de gas de Terrassa. La plaça inclou una zona de jocs infantils. El barri del segle XX guanya aquest espai després de més de 15 anys d'espera. En aquests temps hi ha hagut la descontaminació de la plaça, amb litigi inclòs, i la descoberta d'un dipòsit de quitrà soterrat, part de l'antiga fàbrica, que va fer aturar les obres. Ara Metro Acesa espera la imminent concessió de la llicència que l'ha d'autoritzar a iniciar la construcció de 98 habitatges en 2 edificis amb façana a la plaça del Gas.